petit text que, de fet, és més per llegir que per escoltar, però intentarem que s'entengui bé. Potser em direu utòpica, però la veritat, si he d'escollir, més m'estimo la utopia que la resignació o el desinterès. M'atrau més perseguir l'ideal que rendir-me. La dignitat mai no ha de ser una utopia. Trosset del meu pregó de Festa Major 2010. Em van ensenyar, i jo vaig aprendre, que el món era de tothom, del conjunt de les persones que l'habitem. Em van ensenyar, i jo he après, que a la vida hi arribem despullats i que ens anem vestint segons el lloc on ens ha tocat néixer, casualment. Que per això també som de tots colors. On hi fa més sol, som més foscos. On no n'hi fa tant, som més clars. Em van ensenyar, i jo he après, que s'han de respectar les idees de tothom, però que si les considerem injustes hem de cridar ben fort i sense trontollar per fer sentir les nostres. Em van ensenyar, i jo he après, que les persones són el més important de la Terra i que depenent del seu comportament, aquesta Terra gira cap a una direcció o cap a una altra. Em van ensenyar, i jo he après, a estimar el meu entorn, vivint-lo, coneixent els racons físics, la gent i els seus anhels i necessitats. Em van ensenyar, i jo he après, que les accions, els pensaments, les decisions són plenes quan es produeixen en col·laboració. Em van ensenyar, i jo he après, que fora del petit nucli de cadascú hi ha moltes vides i molt diferents, i que tot i així tots som iguals, i per tant amb els mateixos drets, i que ningú no ha de ser explotat per un altre. Em van ensenyar, i jo he après, que el meu país no era tan menut, sinó un conjunt de països petits anomenats catalans, i que entre altres coses tots parlàvem una de les llengües derivades del llatí. Jo voto CUP perquè és el meu vot útil, com ja ho ha estat en les municipals, perquè no vull un país corrupte, no vull desnonaments, no vull cops de porra ni gratuïts ni sense. Vull una sanitat pública de veritat, una educació en el mateix sentit i tots els serveis que calguin per esdevenir una societat igualitària. Al capdavall, la teoria diu que els impostos han de revertir en tot això, perquè la joventut es mereix un esdevenidor i una igualtat d'oportunitats. Perquè crec, amb tota sinceritat, que és l'única formació que inspira la confiança per construir un país nou, amb valors d'esquerres i independents. Mentre l'honestedat, la coherència ideològica i el diàleg siguin presents a les CUP, jo aniré al seu costat, tan pueril com això. Gràcies. Referent a la part de la cuina, vaig decidir preparar dos plats per elaborar que fossin una mica representatius de tota l'àrea dels nostres països catalans. Són plats que segurament tothom sap fer, però són emblema de la nostra cultura culinària, que en definitiva és la cultura general. Unes queixades, una amanida comuna, amb més o menys diferències a tot el territori, vinculada sobretot al segar i al batre o altres feines del tros, un àpat d'estiu. D'altra banda, prepararem un arròs que el titularem PPCC, un compendi de gustos de salses a guardamar i de fraga maó. L'arròs forma part del llistat de plats que conformen els àpats col·lectius, aquells on cadascú fa una feina: cortar, pelar, netejar, tallar, coure i finalment menjar, amb ingredients que anys enrere la gent vinculada al camp produïen a casa, un costum molt arrelat al nostre país, sobretot a l'aire lliure, al tros, al mas, a les ermites o al terrat de casa, que vagi de gust.